Catch Airways és un contact center que ofereix la millor experiència als seus clients gràcies al nostre model de gestió, a la tecnologia i a les innovacions implementades. Som una empresa familiar creada fa 15 anys que ens hem adaptat als diferents escenaris socioeconòmics. Al febrer de 2020 teníem tota l'empresa preparada per teletreballar. Actualment, el 80% de la nostra plantilla està treballant des de casa. Els clients d'aquests serveis ens dipositen la seva confiança per desenvolupar i gestionar els seus projectes. Implementem tecnologia d'intel·ligència artificial i eines com Speech Analytics. Assessorem i auditem empreses per la gestió d'experiència client. Per nosaltres, les persones són el centre de la nostra dedicació. Hem aconseguit, en plena pandèmia, crear més de 120 nous llocs de treball. Formem els membres de la nostra empresa i els acompanyem en el dia a dia. Gràcies a la confiança de les empreses i entitats del país, seguim creixent.